Jo, quan vull, sóc jo. Ell, quan vol, és ell. Jo, quan ell vol, no sóc jo. Ell, quan ell vol, tampoc és ell. Nosaltres, quan volem, no som. I en canvi, quan ells volen, sí que són. Gairebé mai ningú no és qui vol ser. Moltes vegades un deixa de ser perquè l'altre sigui allò que no és. I tu? Tu ja saps què vols ser? Te n'és. Seràs allò que ells vulguin que siguis. O potser no. Potser seràs el que tu vulguis ser. Ningú no acaba sent allò que volia ser. M'ha vingut, però d'un pèl, de ser el que m'hagués agradat ser. Com més vull ser, menys em conec. I tu? Et coneixes de debò? Molts potser es pensen que et coneixen molt. Jo aquell ja el conec de fa molts anys. I a més per on tothom em coneix. I tu? També em coneixes? Jo no et conec de res, per sort, de res. Ningú acaba sent conegut del tot. O potser sí. Quin embolic.